La pel·lícula que es veurà al cicle pantalla oberta del MACBA porta per títol del diari Montessol Only You. Es tracta d'una paròdia del informatiu televisiu feta a la manera que del programa radiofònic que mateix Only You i Montessol feien a Ràdio Barcelona en l'any 1977. Són quasi 9 minuts en el que es posa en evidència el caràcter teatral de tot informatiu. En aquella època, en el que els vídeos tècnicament no es podia fer el muntatge, per tant, amb una gran escassetat de recursos i molt sentit de l'humor, es desmunten alguns tòpics de la posada en escena de l'actualitat informativa i del seu caràcter urgent. Així, a mida que avança, va adquirint un toc que arribarà a l'absurd. És la primera gravació que Videonou fa en aquella gent que en l'any 1977 estava dibuixant els TVOs del rotllo Enmascarado, un exemple bo de la contracultura de l'underground que a Barcelona s'estava produint en aquells anys. Una Barcelona en la que un cop mort el dictador Francisco Franco s'aprofita el moment històric produint una gran explosió de llibertat que va deixar unes petjades inesborrables entre els anys 1976 i 1979.